És que un moment que jo estic aquí amb tope de protagonistes també. Tenim protagonistes, però vull que me'ls presenti el Jordi. Sí, tenim aquí dos dels pioners en aquest sentit de la part de la tarda de l'organització que han dedicat moltes hores a elaborar tot el que és el circuit, una feinada que porten setmanes aquí treballant i al darrere i volem que ens expliqui una mica tota aquesta dedicació i tot el que heu fet. Per ubicar, vosaltres sou els que heu marcat el circuit que hi haurà aquesta tarda de BTT aquí, circuit urbà, no? Sou, digue'm nom. Més conegut, espera, que a veure si és... Sí, tothom el coneix per un altre nom. El coneix tothom, sí, ho podem dir, no? Sí, pots dir-ho. Ets el Patata, no? Sí, soc el Patata, sí. Molt bé, ets el Patata. I Xavi. Amb el Xavi. Escolta'm una cosa, quina bestiesa heu preparat aquí? És que ahir va venir gent a provar el circuit i tothom flipava una mica, no? La veritat és que sí. La veritat és que hi ha gent que es veu a les xarxes socials, es veu a molts puestos, i quan ho proven diuen, hòstia, però no és per tant. És molt ben treballat i molt espectacular de veure, no? Sí, la veritat és que sí. És explosiu, és explosiu. És un circuit explosiu, diguéssim, perquè és un short track, diguéssim, amb obstacles, i bueno, la gent té que treballar una miqueta. Per dir-ho d'alguna manera, no cal que t'agradi molt el ciclisme per venir i gaudir, perquè realment té un punt de show i d'espectacle el que veurem aquesta tarda, no? I tant, pot ser un patata, com jo. Escolta'm, què us ha semblat aquesta primera part de la cíclica? Molt bé, a mi m'ha encantat, i aquest sistema d'aquest any, ostres, fabulós, molt bé. Podem seguir amb... Nosaltres ja li hem dit a l'alcalde que a l'edició número 100 de la Fira volem un helicòpter, per tant, cada any hem d'anar una mica més. Sí, o agafem el Calleja o un d'aquests, perquè a veure quin helicòpter fiquem. I llavors aquí que vinguin grans ciclistes i que això vagi pujant d'inscripcions cada any, no? Sí, haurem d'invitar el Van Aert que vingui aquí a fer un espectacle, si no, Sí o no, Simon, què penses tu? Sí, bueno, haurem d'anar guanyant pressupost per poder convidar grans figures, però... Vosaltres habitualment feu aquesta pujada també de Castelladral? Habitualment no, nosaltres som més de bicicleta de muntanya. També sortim en carretera, però ens agrada més els obstacles més... Però per pujar a Castelladral també deu haver-hi caminots ben guapos, no? Mare de Déu, aquí és un espectacle del BTT. No tocaves mai? No. Ja et dic jo que la gent, si no ha vingut mai aquí a Navàs a fer els corriols que hi ha aquí preparats, és que no heu anat ni al Port Aventura. Són fàcilment distingibles aquests camins? Sortir des de Navàs, per exemple, per pujar a Castelladral? Sí, bueno, aquí a Navàs tenim el que és el romànic i fem la romànica, es feia la romànica amb BTT i es fa ara el que és la romànica a peu, que puja a Castelladral, es va seguint el GR al 176 i, bueno, tot el mateix que es puja per pista, hi han corriols infinits que recorren tot el municipi de Navàs, els 82 quilòmetres quadrats que tenim de municipi, que arriben a prop de Cardona, Serrateix, Viver, Porreig, i fa tota la volta i ho tenim ple de senders i corriols. Abans de tot, però jo vull parlar d'aquest tema del ciclisme i de Navàs, és a dir, si jo agafo la meva bicicleta, vinc de Manresa... La Brompton, la que portava el Norman. Agafo, la que portava... Haurà pujat, no? Et va molar allò, Hòstia, i El tant. tio pujava a la rampa, Sí. va anar a triar la rampa més dura per fer el reel, I sense suar, el tio. I no suava, i parlava, tio. Ni cap gel, És un màquina, Una cosa bèstia, si jo vinc de Manresa, carrego la meva bicicleta al cotxe, aparco al mig del poble, ja no m'ho acabo mai, això, no? Vull dir, és infinit, no? Hi ha gent que venen expressament i aparquen per aquí a la vora a fer tots els recorreguts que tenim per aquí a prop per disfrutar del terreny que tenim. És fàcil localitzar-los al mòbil? Digues, Jordi. Aquí és curiós perquè precisament moltes d'aquestes trialeres i corriols els tenim anomenats amb diferents noms. Ah, sí? Llavors ja pots trobar tot tipus de circuits i llavors a l'Strava, que és on queda tot registrat, que si la SERP 1, la SERP 2, tenen inauguracions i tots algun d'aquests. Gràcies! Moltes preguntes perquè... La primera pregunta que em ve al cap és d'on surt aquesta passió ciclista de Navàs? Això ve de fa molts anys. De molts anys aquí va començar, que recordi jo, de petit, recordo el grup dels trialeros, que aquesta gent només feien trialeres però xungues. O sigui, hi havia 3 trialeres i totes xungues. Aviam qui les feia i qui no les feia. I clar, de ben jove a mi m'agradava molt això del bosc
i gràcies a ells m'he involucrat amb el món de la bicicleta. Igual que el Jordi Simón, també a aquella època també hi anava amb Clar, ells. el La penya Jordi d'aquí del Simón- poble, la Quan Plenyal. ell era professional, aquí devia haver-hi... Abans, encara no era professional del tot. Sí, aquí anàvem a seguir-lo amb ell, a córrer. Quan arribava aquí a la volta a la Molina, anàvem tots allà, cridàvem, recordo aquell cop que va intentar l'escapada. Hòstia, Sí, tio, eren no, moments no, molt guapo, bonics, aquests. Va ser uns moments que vam quedar tots aquí a Navàs una miqueta a veure si arriba o no arriba, però... Sí, Gran estava així, pujant, sentia l'afició, la gent coneguda Tu que em cridava notaves, el quan nom. vas en bicicleta, ho notes, això? Sí, totalment. Sents el teu nom, sents com et van cridant i això et motiva a donar aquest puntet més. I quan el vostre nom està allà a la carretera, el llegiu? Us dona temps? O Això ja no. Això ja no. Sembla que va massa ràpid. Ja mires al terra, però ja vas massa ràpid. Molt bé. Escolta'm, estàvem parlant de què passa. És a dir, tu vens amb la teva bicicleta aquí a Navàs i agafes l'Strava i això no t'ho acabes mai. Necessites un any per fer tots els circuits. Sí, la veritat és que sí. Hi ha no sé ben bé real quants quilòmetres hi ha, però puc dir-te una vuitantena, quasi bé el podries fer de tot de Corriols. Tot de Corriols, eh? Tot Corriols. Per tant, s'ha de ser una mica tècnic, diguéssim. La gent que ha fet ara els Corriols aquests senders, no són tan tècnics, Ja. perquè també els fan una mica la mida per tothom. O sigui, Exacte. que, Jo que, per exemple, doncs, surto de tant en quant en bicicleta, no sóc un habitual de la bicicleta, i per tant faig pocs corriols, m'aconsellaríeu, per exemple, doncs, que agafi algun corriol o hauria de buscar algun nom concret per dir, mira, comença per aquí, tio, que no t'esveris. Bueno, per exemple, sí, hi ha molts segments de l'Strava, hi ha algunes rutes també, que quasi bé el 70% dels corriols que hi ha aquí són bastant assequibles. O sigui, Assequibles. Sí, que qui comença a anar amb BTT, jo l'aconsello que vingui aquí a fer-los perquè pot trobar-se algun tranco de pocs. Amb una miqueta de cara i ulls, per això, també, en algun punt. Sí, però bueno, sempre hi ha un corriol, hi ha un desvio perquè no haguis de fer el... I entre la gent de Navàs teniu algun corriol o algun espai, allò que sigui el vostre preferit, o cada ciclista té el seu? Jo diria que cada ciclista té el seu, perquè cada un té la seva tècnica. O sigui, cada un li va bé aquell corriol i un altre li va bé un altre. Això, cadascú, és com la roba. Tu, Jordi, que eres de carretera, això dels corriols, què? També, m'agrada fer-los i la veritat que surto amb el grupet d'aquí de Navàs que es diuen els ploraners, perquè ploren molt, precisament Sí. Tothom té excuses i sempre passen coses, però és molt divertit sortir amb ells i, bueno, fas rutes de tot tipus i... A veure, les excuses per què són? Perquè se m'ha trencat la cadena i no puc seguir, o perquè sou uns picats i voleu guanyar? Algun no ha pogut sortir a entrenar i surt a vegades. O l'altre que no ha dormit bé. Però això vol dir que sou uns picats quan sortiu el diumenge. Sí. Sou uns picats, Sí, tio, sou uns sí. Qui digui que no és un... Em sentiu? Escolta'm una cosa. És que la penya gintònic, la revolta, la cíclica, no sé què, i ara em sortiu amb la rehòstia. Però, tios, sort que estem a YouTube i espero que no m'ho tallin, eh? No t'ho tallaran, no, No m'ho tranquil. tallaran. No, Però què és la rehòstia, a part de tot això que està és que passant avui aquí? va començar amb el circuit en pista i ja va ser l'hòstia. I vam dir, ara què? Diu, hem de fer la rehòstia. Però a veure, què és la rehòstia? La rehòstia t'ho pot explicar molt bé el Javi, que és el que... Javi, explica'm què és la rehòstia. Bueno, aquí ja anys enrere, aquí ja fa, em sembla que són 37 anys que em sembla que es fa la romànica, que segueix el GR del 176. Sí, jo l'havia fet, aquesta. 83 quilòmetres a peu, i vam començar amb uns grups d'amics, que uns quants són aquests que són del Gintònic, són els veteranos, diguéssim, d'aquí de Navàs, i vam començar a fer la romànica amb BTT. O sigui, el mateix recorregut que seguia el GR de peu, el vam fer amb bicicleta, amb BTT, amb corriols. O sigui, fèiem tot el municipi de Navàs, agafàvem molts municipis, eren 110 quilòmetres de bicicleta. I, al llarg dels anys, va passar, vam arribar a la pandèmia, com tots, es vam encallar i tal, i ho vam deixar de fer. Al final, els de la romànica van canviar de junta, això, entre jovent nou i això, es van engrescar amb agafar bicicletes també, i va sortir l'hòstia. Fer un recorregut més assequible per tothom, més pistera, i a partir d'aquí, el primer any l'hòstia, fem alguna de corriol que tenim aquí, el que tenim, que és una joia, tenim una joia de corriols, i vam dir, fem la rehòstia.
Bueno, doncs a I això partir serà ara d'aquí... aviat, no? Sí, mira, el 9 i 10 de maig... 9 i 10 de maig és ho a tenim tocar, aquí això. ja. Sí, sí. I llavors, per participar a la Rehòstia, què s'ha de fer? Bueno, hi ha la web de la Romànica. És la romànica, eh? Sí, correcte. No la web la Rehòstia.cat. No, s'ha de buscar la Romànica. Romànica.cat, diguéssim. Sí, la Romànica Navàs. I a partir d'aquí, bueno, pots inscriure i tal. I hi ha 3 recorreguts en bicicleta. Hi ha l'Hòstia, que és pista, la Rehòstia, que són dificultat mitja-alta, perquè s'ha de tindre una miqueta de nivell, diguéssim, que són vora uns 40 quilòmetres, corriols, tot corriols. Hosti. El 95% són corriols. Sí, això ja és per... Sí, surts és d'un delicatessen. corriol, arribes a una pista, entres a un altre corriol i així vas enllaçant, 40 quilòmetres de corriol. És el Montjuïc d'aquí Navàs. És brutal, És el no? Montjuïc d'aquí Navàs, tio. Això, Carles, ja és el que deien, que no ho pot fer qualsevol. Aquest tipus de recorregut ja estan identificats i hi ha certa dificultat, llavors... Bueno, dificultat pel desnivell, però, aviam... Se n'ha de saber. Sí, bueno, una miqueta, sí. 1.100 de desnivell positiu. Hosti. Bueno, està bastant bé. I llavors tenim la trompada. Ah, la trompada. La trompada. Aquest any és la novetat que tenim la trompada, que és la Rehòstia curta. Ahà. Són 28 quilòmetres. També de corriol, per Tot això. corriol, és el mateix recorregut que la Rehòstia, però més curta. I la hòstia, que seria... La Hòstia és més pistera, bueno, és tot pista, diguéssim, i va pel voltant de la Rehòstia la trompada. I aquesta, per exemple, jo que sóc un ciclista molt ocasional, me l'aconselles? L'Hòstia. M'aconselles l'Hòstia, Sí, jo començaria per l'Hòstia i a partir d'aquí aniria agafant... Quants quilòmetres són? 42, 43 quilòmetres. Sí, l'Hòstia jo diria que és per tots els nivells. Per tots els nivells, Pels principiants, per tot. Jo aconsello que elèctrica, gravel... qui comenci ara que ho provi. Ho provi, que tranquil, que no hi ha res de dificultat ni de res. I s'accepten totes les bicis, que això és el que deia ara el Xavi. Pots anar amb bicicleta elèctrica i també ets benvingut i pots pedalar amb Ara està aquesta de moda ajuda. la gravel, no? Sí, també. La gravel es podria fer l'Hòstia, també. Això és gravel, Això és gravel. Escolta'm, i vosaltres utilitzeu l'elèctrica o no? No. No us agrada? No. Quan ens De jubili. moment no. Quan us jubileu, no? De moment. A cames, de moment a cames. De moment la de la cames. Que és el millor que han inventat, la bici elèctrica. Sí? Jo crec que sí. Quants horts hi ha ara? Quanta gent es jubila a compra un hort? Han baixat el... Sí, clar. L'hort amateur ha baixat. Això pels jubilats és una segona vida. Està molt bé. I els que no tenen força o que tenen dificultat, és una segona vida per ells. És un garantiment. I les diferències de nivell també, a vegades una parella que... Ara, com millori molt la bicicleta elèctrica, s'acabaran inventant la moto, eh? Sí, aquest és el problema. Bueno, que la moto elèctrica ja hi és, ja existeix. Clar, jo no sé si és una moto o una bici, però bueno. Una cosa, per preparar tots aquests circuits, m'imagino que us deu donar feina de primer fer-los tots, desbrossar... Tot, i més el temps. Si el temps, ara que temps enrere que hem tingut tantes pluges, hem tingut una feinada, netejar, i bueno, tot això és tot un any de feina. Però aneu amb màquines elèctriques per desbrossar, per exemple, amb desbrossadores no toca, no es pot fer, s'ha de fer... En algun punt sí. En algun punt sí que podem anar amb desbrossadora o alguna cosa així, però manual és quasi tot. Felicitar-vos per tota la feina que feu i sobretot perquè em sembla que hi ha una cosa que queda molt clara. Aquesta és la segona edició de tot aquest muntatge, però és una edició que, malgrat ser la segona, està mirant molt al futur i que està clar que voleu que acabi sent tot un referent en el món del ciclisme, això que passa aquí, no? Sí, la veritat és que sí. Cada any que passa volem millorar més, fiquem més cosa nova, gràcies als voluntaris que tenim, gràcies a voluntaris d'empreses que tenim també, que ens deixen al pati, gràcies a l'Ajuntament i els companys que falten aquí, que no hi són ara mateix. Un ha corregut el repte i els altres estan preparant més coses. Gràcies a ells, hòstia, cada any podem... S'ha convertit en una manera de fer poble, també, no? Sí, la veritat és que sí. I més que faltaria encara. Encara volem ficar més coses. Fantàstic. Sí, perquè aquí a Navàs hi ha molta gent que va en bicicleta i ens faltaria que s'acabessin d'animar, que es treguin la vergonya i que vinguin aquí a disfrutar de la Fira de Navàs amb el circuit, tant sigui aquí a la Revolta com sigui aquí amb el Repte, que aquí surts cada dia diumenge i hi ha colles per tot aquí, les terrasses, per tot arreu, que s'animin i que fem poble. Cada any una mica més i al centenari de la Fira un helicòpter.
I el ganxo volem un helicòpter per tenir connexió online i poder veure-ho de la manera més nítida possible. Arribarà, I tant que arribarà, ja veurà. Jo penso que Ja veuràs com sí. entre tots ho aconseguirem, Sí, home. Molt bé. Jordi, què tal? Com t'ho has passat? Bé, molt divertit. Escolta'm Ha estat una cosa. atractiva. L'any que ve que corri el repte. Un moment. Canviem de locutors o alguna Hi ha una cosa que de vegades no ens n'adonem. Estem al costat d'un tio que és un mite del ciclisme, no? Sí, la veritat és que sí. Ara que no ens escolta, és molt bèstia, no? I tu no saps els entrenos que ha tingut aquest noi, Amb el seu pare, també. Ah, sí? Sí. El seu pare el va acompanyar molt, L'apretava. Sí. I ell apretava el cotxe. Aquesta història te la pot explicar ell. A veure, Anava apretant el cotxe. explica. Això que diu, vaja, darrere el cotxe, sortir 4 o 5 hores entrenant en bici, l'última hora posar-se el meu pare davant amb el cotxe I amics anar a fer transmoto, també, amics. I tu anar seguint el cotxe del teu pare. Sí, jo te la puc explicar. Explica-la. Si no me la invento ara o no recordo Si malament. hi ha algun error, ens ho Sí, corregeix. que m'ho corregeixi. Jo sé que el seu pare tenia un cotxe així, un Ford, em sembla que era, Sí, un fora escort. un Ford Escort, i va muntar, em sembla, si no em recordo malament, un tipus de rodillo darrere, Un rulo. un rulo darrere el paraxocs, perquè ell el anava seguint i li anava picant el rodillo. Pam, Hòstia. pam, pam. I ell anava apretant més, i anava apretant més. Clar, el ficava a 60, ell 60. I si podia més, l'empantava. Pam, pam. I això s'ho va inventar el teu pare, aquest... Havíem vist idees i, tot i que no es pot dir molt alt perquè és algo que tampoc... Bueno, Sí, Ara ja està, ara ja està. La Ara Guàrdia, ja ha prescrit. la Guàrdia Civil no va Sí, venir. això ja Ja ha ha prescrit, prescrit, tio, ja ha ha prescrit. Ara Senyores ja de la es pot Guàrdia Civil, explicar. no sigáis a este ja hombre. Està, tu, ara ja hi ha Mossos d'Esquadra, ja Sí, ja els Mossos està, som ha prescrit, molt això bona ja. gent, els Mossos. Som Ha ara... prescrit. Però tu Era havies una- arribat a fer aquesta bestiesa. Sí, és algo que es fa molt, és molt habitual amb el sector, Això però encara no es veu, són coses que no es veuen. Hosti, és fantàstic, això. I sempre entrenaves per carreteres de la comarca o... De tot, hi havia etapes de la temporada que pujava dalt a Andorra 15 dies, 3 setmanes a entrenar amb alçada, entrenar amb desnivell, I sempre amb equip o us entreneu bastant sols? bastant individual, perquè cadascú viu a comarques diferents i molts cops he corregut amb equips de Brasil, d'Equador, de Polònia, l'últim va ser el Burgos BH i llavors ni que siguin de l'equip espanyol representa que acabes anant a competir a diferents llocs i cadascú entrena d'on és. Hosti, jo me'n recordo molt d'aquella entrevista que et vaig fer una vegada, Va ser molt guapo, No m'imaginava com era el rerefons del ciclisme, com arribàveu a l'hotel, com passàveu per l'habitació del massatgista, els mecànics, em va impactar. Com el pàrquing de l'hotel era el Bruc, si no m'equivoco, perquè va ser quan vau arribar amb la volta a Igualada, correcte. i com el pàrquing aquell es convertia en mecànics treballant de forma extraordinària i tot el que hi ha darrere d'una cursa és al·lucinant, Sí, hi ha molta moguda, la gent no s'ho espera que hi hagi tanta gent al darrere i a vegades són 8-9 corredors per etapa, però poder n'hi ha 20-30 més d'auxiliars, mecànics, directors, coordinadors, 3 furgonetes, 2 autocars, hi ha molta moguda al darrere. Ja t'ho vaig dir, que a mi aquella entrevista em va impactar molt perquè primera, que no coneixia tan a fons el ciclisme i llavors veure tot el que passava allà al darrere vaig pensar, uah, quin luxe poder veure tot això que vaig veure aquell dia seguint-te a la Volta Ciclista a Catalunya. Bueno, a gaudir de la fira, no? Sí. És molt important la fira per vosaltres. Molt, perquè és el dia que més gent corre pel poble i pels establiments, bars i d'això és el millor dia per ells. Perquè d'aquesta manera ajudes a tothom i carai, quin dia fa És avui? que fot un dia brutal, Fot un dia que- Ja ens ho va dir el Mauri l'altre dia, Sí. que avui tindríem sol, És un màquina aquest tio, Ens ho va dir. ho encerta tot. Va ser guapo. Vas anar a la xerrada? No vaig poder. Perquè estava No vaig muntant poder. circuit, que t'estava muntant Estàvem aquí circuit. enfeinats muntar això. La Marina, la nostra companya, va anar i s'ho va passar bomba. Va dir que va ser divertidíssima. Bueno, és el que comporta una fira de primavera de Navàs. Vosaltres no marxeu, perquè nosaltres, de seguida que arribi el Norman López, doncs començarem a passejar per la fira. A vosaltres què us agrada més de la fira? Què és el que recordeu? L'altre dia parlàvem amb el Sal Barco. Sí, ho vaig veure. Ell té encara, em va dir que tenia Sí. el record dels cavallitos, no? Sí, clar. De les Porta molt temps atraccions, fora del poble i Clar. ho enyora. I ho enyora una mica, Sí. Vosaltres què és el que més us agrada de la fira?
Bueno, és que el que va dir ell és veritat. Abans hi havia més puesto de terra, hi havia més atraccions. Això sí que és Més veritat. atraccions, Hi havia eh? moltes més Sí, atraccions. això moltes el més. jovent ho troba a faltar. Sí. Sí? A casa meva, per exemple, les meves filles Sí. diuen, hosti, per què no venen més cavallitos? Dic, filla, dic, és que ara no tenim tant espai com abans. Clar. Abans, la part de baix eren dos... Bueno, el camp de futbol estava al revés, Sí. es va girar, i clar, tenim dues places allà de terra molt grans, i aquí a la plaça Catalunya també teníem una plaça de terra molt gran, part de l'estació també era molt gran, era festa major, tenia moltes atraccions, i per la fira també, però bueno, ha anat canviant tot molt. Per tant, el tema de les atraccions continua sent... Jo és que us dic us confesso una cosa. He passejat aquest matí per veure bé la fira i he vist els cotxitxoques, els autos de xoque, que no sé ara com es diria. Tota la vida. Que la veus més petita, la pista. Sí, primer que la veus més petita. Jo abans l'havia molt que grossa. és molt a la pista és molt petita. Però he pensat... És que No hi caps dintre. Ho Però has són igual pensat. que quan jo era petit. Sí. No fa gaire... Mira, fa dos Igual. Fa 2 anys vaig pujar amb la meva filla i vaig dir, hòstia, però si és el mateix. Vols dir que aquest cotxe no havia pujat jo de Et surt petit? el genoll a fora, ja no Hosti, arribes al al·lucinant, pedal. Però continua sent una atracció molt divertida, no? Sí, la veritat és que sí, clar, allò de xocar, pam, i pam, Hosti, i pam. dius. I una forma de lligar, també. Abans lligàvem amb aquests... Sí o no? Hòstia, El Caspolina i la fitxa, Sí, Si ja tenies la guapa, fitxa, ja la guapa. Va que xocar-li, pam, ja, la rialleta, o va, que t'invito. Sí o no? No. El lliga va bastant. El patata, digue-li el patata, no sap res el patata al tio, A veure, aquí anys És enrere evident. la fira havia sigut una fira molt gran. Hi havia D'atraccions, vols dir, Sí, bueno, i molts més comercis aquí, i moltes paradetes. Clar, Estava parlàvem tot amb fa molts anys que hi havia els dos carrers de fora Sí, que estaven també. ple de parades, el passeig per dintre... Parlàvem amb l'alcalde, que precisament ens explicava el Jaume que les fires multisectorials, com és el cas, han quedat com una mica estancades i que cal buscar nous al·licients, no? I l'Ajuntament de Navàs doncs, ha fet l'aposta aquesta perquè un dels nous al·licients sigui precisament el ciclisme. Sí, la cíclica. I la cíclica, i que sigui un punt d'atracció també per poder venir a aquesta Fira de Navàs, la qual cosa m'imagino que els amants del ciclisme deveu estar encantats de la vida que sigui així, no? Molt xulo, sí. La veritat que ojalà puguin ampliant participació en aquest sentit. Han sigut 50 aquest any, també l'any passat va ser el primer i ja va donar també peu a que vingués molta gent. I penso que entre això i la part també d'Instagram, que podem veure també algun d'aquells dos d'aquí al costat també fent vídeos molt divertits, donen que conèixer el poble i bueno, poder captar nova gent de la comarca. Què creieu que ha de ser més difícil per ell? Vendre pisos i cases o guanyar curses? Jo crec que li ha de costar vendre pisos i cases. Fàcil no ha de ser, No ha de ser fàcil, perquè, clar, ostres... És un sector que tothom vol comprar barat i al final Sí. les coses valen el que valen i l'oferta i la demanda marca una mica el preu, però sí que és cert que avui dia estem en una situació que no és favorable i més per la gent jove de poder adquirir el primer habitatge, poder trobar un lloguer, perquè la d'oferta és molt poca i en aquest sector ara mateix S'ha va molt convertit buscat. en un sector difícil, el de la immobiliària? Difícil realment no, perquè sempre hi ha demanda, però en aquest sector hi ha molta dificultat per la gent que vol adquirir un habitatge, ja sigui un lloguer o una compra, de trobar l'immoble que t'agradi i que no te'l prenguin, perquè la gent corre molt i apenes hi ha oferta en aquest sector. Però s'ha de ser valent entrar en aquest món de la immobiliària perquè també està ocupat per grans capitals, no? Sí, hi ha molts estils i moltes persones i maneres de gestionar les empreses i cadascú ho enfoca de la seva manera, però al final no és el sector de l'immoble en si, sinó és un tracte entre persones, és la connexió que tu aconsegueixes, a vegades el somni d'aquella persona, que és traslladar-se a un nou lloc o aconseguir un immoble que encaixi per la família, i aconsegueixes fer feliços a aquestes persones. Hosti, Jordi, però jo tampoc és que ens coneguem en accés. Ens vam conèixer en aquella entrevista i ja t'ho vaig dir, a mi em va marcar molt aquella entrevista perquè a més coneixia un ciclisme i vaig conèixer una molt bona persona, una persona molt honesta. M'imagino que també deu ser el que deu marcar la teva feina cada dia, no?
Sí, al final són els valors que has adquirit ja de petit o amb l'esport que intentes traslladar amb el dia a dia com a persona i com a tothom, ser millor cada dia i anar millorant com a persona. I els pares també influeixen, Ja. Els pares té dues persones que... Ole, Hòstia, és fantàstic, això, Sí. Està orgullós, sí. Molt bé, molt Tothom bé. diria el mateix. No, escolta'm, no sé com agrair-vos aquesta estona que hem passat aquí aquest matí, que serà la primera de les estones que passarem durant el dia. Al Ganxo estem molt contents d'haver fet aquesta experiència d'intentar narrar i explicar la cíclica. Segur que l'any que ve serà millor. I tant, i tant. Hem experimentat una mica amb les condicions que tenim, amb una sabata i una espardenya, com aquell que diu. Però jo estic content de com ha anat la cosa. Nosaltres estem molt contents que hagueu vingut també, Sí, home, jo no m'ho esperava i la veu que té aquest home enganxa, Sí, enganxa. Molt bé, doncs escolta'm, moltes gràcies. Qui vulgui, avui encara es pot apuntar a la revolta i la gent que comenci a entrar ja a la romànica, que tenim la hòstia, la rehòstia I la trompada. i la trompada. Sí, que la gent s'animi perquè ara últimament la gent va a última hora, el tema de les bicis, però Sí, que però s'animin, tot que arreu, s'animin. això acostuma a passar una mica, Darrere no? de tot això sempre hi ha una feinada i a part organització i no és part d'això, sinó és preparar tots els controls i tot Els això. avituallaments, tallar camins... Les valles... No, i que has de fer una Hi ha molta previsió feina. de menjar, previsió de beure per la gent que... Doncs va, tothom apuntat a la rehòstia. Molt bé. Va, animeu-se. Molt agraïts, Carles, que ens hagis convidat també aquí a xerrar amb nosaltres. Home, jo, de fet, no sé si sense tu hagués sigut capaç d'explicar, perquè realment Ho podies fer tot sol, el ciclisme no és fàcil d'explicar, perquè fixa't que, per exemple, locutors de ciclisme sempre són els mateixos, perquè és que és molt difícil trobar un locutor que sàpiga narrar bé el ciclisme. Bueno, i que sent els mateixos i va bé, perquè la migdiada amb aquella veu... Hosti, nano, amb aquella veu, la migdiada. Amb aquella veu, sí o no? Sabeu que sabeu que el primer locutor que va haver-hi a Televisió Espanyola fent la Volta a Espanya i fent el Tour de França era de Manresa? No ho sabíem. Vicenç Comas. Vicenç Comas va ser pioner, va ser un dels fundadors, bueno, no sé si fundador de Ràdio Manresa o no, però en tot cas, el Vicenç Comas, que és pels que ens dediquem al món del periodisme, doncs és tot un referent, va ser la primera persona que va narrar ciclisme per Televisió Espanyola fent la Volta a Espanya i el Tour de França, que en aquelles èpoques narrar ciclisme era veritablement difícil perquè tècnicament seguir el ciclisme era brutal. Doncs una connexió més d'aquesta comarca amb aquest meravellós És que estem al centre de tot. És brutal, Quantes coses, Aquí surt gent molt campiona. Sí. Molt Perquè campiona. tenim una comarca... Navàs és privilegiat, la comarca en general és privilegiada per aquest esport i espero doncs, que tots ho sapiguem. No, i per aquí al Bages. Aquí al Bages ves mirant quants campions hi ha. Sí, I quants atletes, i quants de motos, professionals. Molts n'hi ha. N'hi ha molts. Perquè ens agrada l'esport. Sí. Això ho fa l'aire, aquest d'aquí. I visc el Club Natació Sallent, ja que hi som, que estic... Sí, jo era nedador de Sallent i jugador de waterpolo, també. Tu havies jugat a waterpolo? No, hem coincidit, tu i jo? Jo no recordo haver coincidit amb tu. Estaves amb el Sallent? Sí, amb el meu germà. Així ens havíem hostiat, tu i jo. Pot ser. Segurament ens havíem hostiat una miqueta, no? Sí que bo, I nedador era, Home, bon nedador era. Bon nedador, Sí. Avui he vist que... Sabeu qui ens mira sempre al ganxo? El Dani Latre, tio. Ah, doncs mira, havíem nedat junts. Igual el Dani tenim allà. Latre, un No dels sé si hi ha campions algun també que comentari tenim o no, aquí. Arnau. Dani Latre, que viu a les Illes. Sí, a Fuerteventura, No, pot ser, no sé, sempre ve per aquí per la fira, festa major, pot ser. El tenim a Fuerteventura, que vaig estar bé, parlant ahir amb ell. Arnau, algun comentari, alguna cosa a afegir? Hi ha comentaris. Mira, el Gesgar diu, tenen muntat aquell circuit de terra al costat del súper, no? Sí, Pregunta, és el al circuit costat del súper. Això qui ens ho demana? El Gesgar 86 ens ho pregunta. Gesgar, sí, està al costat del súper i com has pogut sentir, el pots venir a provar d'aquí una estoneta, si vols, i fins i tot, si t'agrada molt, encara tens possibilitat d'inscriure't. Va, més coses que ens diu la gent a través del xat del YouTube.
Més coses, mira, el Marcel Garcia diu fa anys no m'imaginava que retransmetéssiu ciclisme. Enhorabona per tot, sou els millors. I el... Fa anys. El ganxo té un any i mig de vida, vull dir que... Heu canviat el bàsquet, el bàsquet... Vam néixer fent bogeries i ens encanta fer bogeries. Sabeu quina és una de les retransmissions més vistes del ganxo? El pas de la transhumància, les cabres pel centre de la ciutat de Manresa. Vull dir que... I repetirem. I tant, Enguany repetirem. lo boig s'ha de repetir. S'ha de repetir. Més coses. Mira, el Dani Méndez diu bon dia, Carles. Diu, pensava que estaríeu a Bilbao. No som a Bilbao, som a Navàs, però el partit també l'explicarem des de Navàs. El narrarem des d'aquí, des d'aquest set que hem muntat a la Fira de Primavera de Navàs. Si us ve de gust i us ve de cara, doncs veniu aquí a Navàs i podeu veure com narrem en directe avui aquest partit entre el Surne Bilbao i el Baxi Manresa. Però tindrem connexió allà a Bilbao, no patiu, que el ganxo sempre està preparat per seguir el bàsquet. Un partit important, perquè si avui el Baxi Manresa guanya, jo diria que pràcticament ja garanteix la continuïtat a la Lliga ACB de bàsquetbol. Jo no sé com, no entraré ara en el terreny, com ho veieu des de Navàs, això del bàsquet i totes aquestes coses, però jo sí tinc clar que tenir un equip ACB a la comarca... Aquí el que ara anava a dir. Aquí tindríeu que vindre un cap de setmana a fer el ganxo aquí al bàsquet. Home, aquí el bàsquet el seguim moltíssim. De fet, també el seguirem avui, a punt de Sí, play-off avui juga d'ascens. fora. Bueno, ja està garantit el play-off d'ascens pel Club Bàsquet Navàs. Club Bàsquet Navàs és el segon, a nivell de categoria en aquests moments, és el segon equip de la comarca, no? La CB i després ja ve L'any passat va ser el primer. Club Bàsquet Navàs. Però sí que és veritat que tenir un equip de la Lliga ACB a la comarca i molt a prop, és una autèntica barbaritat, perquè jo que viatjo i segueixo els partits, clar, te'n vas a Ljubljana, la gent flipa de tenir un equip de bàsquet. Te'n vas a Granada, estan destrossats perquè perden un equip de bàsquet a la Lliga ACB. A Burgos s'hostien per tenir un equip de bàsquet. I nosaltres, de bàsquet d'elit absoluta, no? I en competició internacional. Jo penso que això té el seu valor, i és un valor que l'hem de saber aprofitar, perquè al final és una projecció i hauria de ser una projecció de tota la comarca. Jo penso que això també és important. No sé si hi ha més comentaris, Arnau. Home, mira, el Jaume, precisament. Sí, mira, més comentaris. El Marc Mundet que diu mola molt tot el que feu al ganxo. Diu, sortir de la zona de confort per ser una autèntica referència informativa al Bages. Diu, no és cap compliment. És la veritat, molta curiositat per veure-us a Navàs. Hosti, això és el meu amic Marc Mundet? El que narra la NBA. El periodista Marc Mundet que narra la NBA. La NBA. Hosti, tio, Marc Mundet, tio. Gràcies. Home, Et volen veure tot arreu, Carles Beck? Clar, ara quina vas, quina serà la propera ja? Em faig una mica el xulo, de tenir amics que narren l'NBA i que ens escriuen el... Saca pecho, Hosti, tio, no, un pecho paloma aquí es posa, escolta'm. Gràcies, Marc Mundet, moltes gràcies també per seguir el ganxo. Ell està a Girona, habitualment està a Girona. Això és una altra de les coses que ens agrada, no? Que ens pot seguir absolutament tothom des de tot arreu. Ahir em van dir que des dels Estats Units ens seguirien, que els hi feia molta il·lusió seguir-nos des dels Estats Units, perquè em van contactar per privat, diguéssim, no? I que tenien bon record de quan érem petits, que veníem a jugar a bàsquet aquí, a Navàs, a l'escola diocesana, i, ostres, va fer... Quan estàs a fora i et passen aquestes coses és xulo. Hi ha molts navassencs fora, no? Suposo. Sí, jo diria que sí, hi ha molts. I amb això que parlaves ara, ens podries fer una mica el planning del ganxo? Quines seran els propers events? I ja que hem informat una mica aquí els events del poble de Navàs, ara quins seran els propers events del ganxo? Home, mira, avui fem la Fira de Primavera de Navàs i seguirem el bàsquet. Òbviament, tots els partits del Baxi Manresa els fem en directe. N'estem preparant una, però com encara no la tinc tancada del tot, no la puc dir, però n'estem preparant una. I també va de fira, i serà a Manresa, i sí, n'estem preparant. Estarem atents, estarem al ganxo. El que passa que ara encara, com no ho tinc tancat, doncs no ho puc acabar de dir. Millor que no sigui però primícia.
ho estem treballant, sí, és una mica de superstició, saps? Fins allò, com diuen com feu els esportistes, que diu, és que fins que no tingui signat el contracte no puc dir-te si fitxo per l'Astana o fitxo per no sé què. Ja se sap tot. Llavors es van fent petons a l'escut i després se'n van a l'altre, condena. Però sí, aniran sortint coses del ganxo. El ganxo l'improvisem perquè hòstia, ara parlaré de mi, és lleig això. Aquest projecte va néixer en una setmana i mitja. Gràcies al Norman López i a la Marina, que estava per aquí, que quan, diguéssim, vam acabar de fer el bàsquet a la ràdio on el fèiem sempre, jo em vaig quedar com volent dir, hòstia, a mi el que m'agrada és fer el bàsquet i totes aquestes coses. I aquest parell de jovent em van dir, escolta'm, nosaltres tenim un canal de videojocs, que aprofito per dir que tenim un canal de videojocs que es diu López Norman 44, que ens funciona molt bé, i el Norman López va ser el que em va dir, per què no fem-lo dels videojocs amb el bàsquet? I això fa un any i mig, i mira, avui retransmetent ciclisme aquí. És Estàs content? Hòstia, sí, estic content, estic feliç. Aquesta nit estava nerviós que no t'ho pots ni imaginar. No m'ho crec. Molt, molt nerviós. A mi em passa quan m'he apuntat una carrera. Sí, no? Et passa allò que no pots ni dormir. No pots ni dormir i quan et lleves al lavabo cada 2x3. Que sí, doncs això. Ai, espera que marxo. Doncs mira, avui és com si fos la meva carrera, saps? Sí, no? També has anat al lavabo, no, bon matí? He anat sí. A les 4 del matí ja estava voltant, tu. Bueno, jo també llevo a les 3. Sí, a les 3. A la 1, a la 2 i a la 3. A les 3, no? Fantàstic, Doncs, Carles, amb això que deies, si en un any i mig el ganxo ha crescut el que estem veient, imagina't. Si aquí a Navàs ja pintàvem de l'helicòpter l'edició 100, amb el ganxo que li posem, doncs? Aquí arriba. Aquí arriba el show. Com esteu? Aparca. Aparca't aquí. Aquí arriba. Marxa! Vinga, bro. És que som uns marxons aquí a Navàs. Aquí a Navàs portem la marxa al cos. Fiesta! Aquí el Sani. Vinga, va! Vamos! Som-hi! Everybody, tothom! Quina marxa, això comença! I aquesta tarda la revolta. Vinga, som-hi! Sí, Caroline! Oh! Aquí estem! So good! Oh! Mare de Déu, quina marxa tenim aquí a Navàs! La cíclica! Aquí estem, escolta'm. És un final fantàstic. Gràcies. Han arribat just, Han arribat en el moment. Estava preparat tot, Això és meravellós. No, totes les coses van com van, però és fantàstic. Jordi, que content estic d'haver estat junts aquest matí. Escolta'm, aquesta tarda seguim, vull dir que això és casa vostra.